El Club Futbol Sala Molins 99 va aconseguir la permanència a Tercera Nacional de forma agònica, gràcies a un empat in extremis contra l'Aldea i la victòria del Sant Cugat contra el Reus. En una tarda plena de nervis, els molinencs van guanyar-se la permanència, encara que a partir de resultats de tercers. Al final és el vacío, sí. Última hora, depenent d'un resultat d'altre equip del grup, però bueno, això també és part de la lliga, de la competició. Els homes entrenats per Àlex Bautista no van jugar bé a la primera part. L'Aldea, amb només un canvi, va sorprendre els locals plantejant un partit amb porter jugador des del primer minut. Els visitants, ja salvats, van jugar amb una calma que el Molins 99 no tenia i només començar es van avançar. Reaccionaria el Molins després d'uns minuts d'incertesa. Ho va fer de la mà d'Agustín Gabarito, un dels homes que més ha progressat en aquesta complicada temporada. Agus empatava 1 i després posava el Molins per davant per portar una mica de calma momentània al poliesportiu de la Sénia. Abans del descans, l'Aldea va disposar d'un doble penal per empatar, però Víctor Sant Martín ho va aturar magistralment. Sí, estic d'acord. Jo crec que també ells tenien en compte el partit d'anada, que van guanyar-los 4-9, crec força la diferència. Llavors, quan el partit ha començat també per ells, han vist que podien competir-ho i bueno, jo ho veig bé. Hem de competir tots els equips fins al final i jo crec que hem sigut superiors, hem merescut guanyar, però no hem ficat les ocasions i és un empat molt just. En la segona part arribarien moments de patiment. Primer l'Aldea empatava. El Molins, per la seva banda, arribava a porteria generant ocasions, però no trobava el gol. Una vegada més, l'equip es veia penalitzat per la seva falta d'encert en els últims metres, un dels motius que ha portat els molinencs a jugar-se la permanència en l'última jornada. Sí, és una dinàmica de l'any. La veritat és que generem molt, no fiquem, i el rival, quan en fiquen, s'ha fet molt mal. Però bueno, també és normal i és part del procés d'aquest equip. El segon any nacional és molt difícil. De fet, els equips que han baixat són tots de segon any a Nacional i és el que et dona ja el punt de que és un club ja major d'edat, valgui l'expressió, perquè té el club 17 anys ja. Aguantar aquest any jo crec que ha sigut un esforç de tot el club, enorme, de totes les persones que han estat a l'equip, de les que no, i al final el premi jo crec que és just, mereixem quedar-nos aquesta categoria. Va trobar el gol Agus, una vegada més, segellant el seu particular hat-trick i fent el 3-2. Amb el 3-2 va arribar el moment més complicat del partit. L'Aldea va capgirar l'electrònic amb dos gols en pocs minuts. La situació era límit. Amb 3-4, el Molins estava molt a prop del descens de categoria. Però al final, amb el Molins 99 jugant de 5, Àlex Sánchez Ajo apareixia al segon pal per fer l'empat que després valdria la salvació. Una permanència nacional que l'equip va guanyar-se també fa una setmana, superant el quart en la seva pista. Bueno, la gent una mica aguantant, però eufòrics, perquè sabíem que Sant Cugat venia amb molta dinàmica, una dinàmica molt bona, i Reus, la veritat és que aquí també va empatar, però vam veure que estaven una mica dubitatius. De fet, si no haguéssim empatat cap de dos partits al local, ja estaríem salvats fa temps, però bueno, la veritat és que el partit de Lleida també deixa un bon regust de boca, perquè vam anar a la pista del quart, vam donar la cara, vam guanyar com un grup, i això d'avui, doncs, bueno, també és per el punt ens valia i el punt al final ha sigut d'or, i a disfrutar-ho i a passar-ho molt bé aquesta nit. Al final del partit ningú sabia si el Molins es salvava o no. Tothom estava pendent del telèfon per veure el resultat entre el Sant Cugat i el Reus, que havia començat un minut després. Al final, amb la victòria del Sant Cugat, es va confirmar la continuïtat del Club Futbol Sala Molins 99 a Tercera Nacional.